Mira, aquí saltará. Mira, han saltado. Ha safonat. Ai. Fer-lo just, aquest. Aquest petitó de cor una mica. Ai, el petitó. Ara queda el més petitó. Mira, mira. No caigui, eh? Hola! I el petit diu, no deu saltar, joder, el petit. Ja m'ha vingut a mi brincar per aquí com fa el petit. Hi estan totes?